Actualment, en món hi ha més de 7.000 milions de persones, dels quals la meitat són nenes. Aquesta proporció se manté també en Val d'Aran, on hi ha una població d'actor de 10.000 persones, dels quals també la meitat de nenes. Tot un, seguim considerades com un col·lectiu, la gens de la societat. Aquest 8 de març se celebra, com a cada any, el Dia de la Henna, una celebració que enguany ben marcada per aquella aturada de 2 hores d'una minuta en els centres de treball o en casa o en aquells llocs on les nenes desenvolupen aquests treballs. Una aturada que pretén demostrar que aquelles 2 hores de més que les nenes han de treballar per arribar so de mateix que els homes és quelcom injust. Des de la Unitat d'Aran dam suport a aquestes aturades, a tal com a la concentració que haurà lloc en la plaça de l'Església de Villa a les 11 de migdia i a la greva d'estudiants que també hi prevista. No pot estar de altra manera. Les polítiques públiques de la societat s'han de conscienciar que els drets i les oportunitats entre homes i nenes han d'estar mateixos. No ens podem considerar una societat desenvolupada si això no hi ha tal. Per tant, vos animam i vos encoratjam a participar d'aquestes concentracions, d'aquestes aturades i també a arribar a la veu i els drets de les nenes en la societat.